Una dotzena de comerciants xinesos de Calella i Pineda de Mar han assistit aquest matí al curs de formació en higiene i seguretat alimentària que ha organitzat la Corporació de Salut del Maresme i la Selva conjuntament amb els ajuntaments de Calella i Pineda. Aquest curs, adreçat als xinesos amb establiments com ara supermercats o restaurants, ha servit per explicar-los en el seu idioma, entre altres coses, com millorar la higiene i la seguretat alimentària. El principal problema que tenen, però, els comerciants és que no saben prou bé el nostre idioma i això dificulta la comunicació amb les inspeccions de l'administració, tal com explica Cristina Portolés, tècnica de salut de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva. No, de fet, irregularitats no n'hem trobat més que en els establiments alimentaris d'aquí, no és per això que ho fem. És més perquè realment trobem moltes dificultats en la comunicació. No coneixen bé el nostre idioma i ens resulta molt difícil comunicar-los a les inspeccions, per això d'aquest curs. El curs informatiu, celebrat a la sala d'actes de l'Ajuntament Vell, hi han assistit una dotzena de comerciants xinesos de Calella i Pineda i ha estat impartit per la xinesa Sheng Shang, màster en seguretat alimentària.